Salvador Campillo Moncho està al capdavant de His PM, un grup independent de Sueca, el Perelló i el Mareny, força que va fundar per iniciativa pròpia fa 3 legislatures i que el va portar a l'alcaldia fa 8 anys gràcies a un pacte amb l'anterior equip de govern. Als seus 69 anys, ja retirat de la seva feina com a representant del Comitè d'Empresa de l'Hospital de la Ribera i del sector privat del sindicat CESIF, continua amb ganes de fer coses pel seu poble i li agradaria aconseguir de nou l'alcaldia. Reconeix que és un enamorat del seu poble i de la seva gent, sent fervor pels costums i tradicions locals, recolza l'agricultura i la festa fallera, és membre de la comissió de la Falla Plaça Ajuntament. Li apassiona també tota classe d'esport, sobretot el futbol. El seu equip, el València. Bona vesprada, com estan? Continuem ací a Sueca Televisió en este programa especial que estem fent d'entrevistes als candidats i candidates a l'alcaldia a les pròximes eleccions municipals que, com saben, tindran lloc el 26 de maig. Ens acompanya ara als nostres estudis Salvador Campillo Moncho. Ell encapçala la llista del grup independent de Sueca, Perelló i Mareny. Bona vesprada, Salvador. Un plaer tindre't ací amb nosaltres. Bona vesprada. El plaer és meu. El plaer és meu, per supost, de poder estar ací i contar alguna experiència, contar alguna cosa de lo que esperem fer o volem fer. Clar que sí, a això anem, Salvador. Este partit que encapçales, el grup independent de Sueca, Perelló i Mareny, quins diries que són els seus trets definitoris? No? Què el fa diferent de la resta? Estem parlant d'un partit independent. Anem a veure, algun nom li tenien que ficar al grup. És un grup de persones de Sueca, és un grup que jo creuia o que crec que és necessari dins d'un àmbit polític d'un poble, perquè la definició que tenim nosaltres és que Sueca està per dalt de tot. Així no té que manar-nos ningú, ni de València, ni de Madrid, ni de ningú lloc, perquè nosaltres millor que ningú sabem el que hem de fer, sabem el que li fa falta a Sueca i sabem com solucionar-ho. Així mos venen històries, així mos venen coses i volen vendre-mos parcel·les de poder que no necessitem així en Sueca, i això és el que fa els altres partits, això és el que mos diferencia dels altres partits, que un partit independent que defenga els interessos de Sueca, no defenga els interessos del partit. Tots els partits que tenen marca, nosaltres no tenim marca, però tenim unes persones que senten a Sueca, que volen a Sueca i que hem de millorar a Sueca. O sigui, que partim d'ahir, no? Partim d'aquesta base de què és necessari. Jo crec que en tots els pobles, i més així un poc grandes com Sueca, necessiten un partit que no es regisca per uns estatuts, per uns reglaments que tenen els altres partits, els partits grans, diríem, per dir-ho d'una altra manera, que es regisca per les bases, que es regisca per les necessitats que té el seu poble, no per les necessitats que tingui el partit. Tu has trobat el teu lloc ahir, Salvador, estàs molt de temps vinculat a la política i esta seria la quarta vegada que concorres en unes llistes per formar part de la política municipal. És que això és un veneno i jo ja la veritat és que ja no tenia massa ganes, però me les he insuflat altra vegada. El poble mateix me diuen, xe, però bueno, tu que estàs jove, i dic, sí, claro, jove de cara només, però vamos, m'han entrat ganes altra vegada, m'han entrat ganes, sé que, potser em pensa que sóc un engreído, però no, sé que som necessaris en Sueca, un partit com el nostre és necessari en Sueca, i anem a tirar endavant tot això, perquè crec que ens necessiten, i jo me sent representat en el poble, me sent volgut, una altra cosa és que voten o no voten, però me sent volgut, me sent, anava a dir quasi indispensable, perquè fem coses que no poden fer els altres partits, fem coses que no estan vinculats a que te diguin de València, això no ho pots fer. Passa, està passant, està passant. No en Sueca, no, en Algira, en Carcaixent, en Amèrica, en tots els pobles pareguts a Sueca, passa això. Volem fer coses que no les poden fer perquè el partit se'ls impedeix. I això està ple d'exemples. Te'n donaria molt, però vamos. I imagina que contents perquè la veritat és que ha anat augmentant la resposta de la ciutadania a aquesta formació. Eixa és l'altra cosa positiva que té el nostre partit. Començarem d'un, començarem de dos, començarem de tres i no sé com acabarem. La veritat és que no sé com acabarem, el límit està ahí en 21. Sí, avançant, a poc, avançant. Salvador, tu ja has experimentat el que és ser alcalde de la teua ciutat, també has estat en l'oposició, però bé, ara en aquest moment aspires a tornar a l'alcaldia, no? Va estar una experiència positiva per a tu?
L'alcaldia positiva, ratificant i molt bonica. Ser alcalde del teu poble no té preu. També tinc que dir que és molt pesat. Tinc que dir que és molt pesat perquè si vols fer-ho bé, són les 24 hores volcat en els teus ciutadans. Tens que tindre en compte que eres un servici al públic. Tens que estar al servici del públic les 24 hores del dia. I això jo me considero que ho he fet, que he trobat el meu puesto ahí i com m'agrada. És que no vull que parega que sigui per antes i tot això, m'agrada favorir la gent, m'agrada fer favors, sóc feliç fent favors a la gent. I saben que el nostre partit té que estar al servici del poble, no al servici del poble, el que estàvem parlant de partits, que molts es pensen que són que el poble està al servici del partit, i no és així. Estem, els polítics, estem al servici del poble, som servidors públics. I això és la meva ensenya que tinc ahí clavant el cervell. Molt bé, Boro, te dic Boro perquè també... Clar, i per Salvador no me coneix ningú. Bueno, pues estem a casa, si a Sueca claro, Televisió. Clar, per suport. Parla'ns en general de la llista que presenteu. Heu fet alguns canvis, conta'ns com l'heu confeccionada. A veure, la llista, jo crec que he fet una llista extraordinària, extraordinària, perquè gent del poble, gent que no està bé. També he procurat sempre, això sí, és un detall que hi ha que tindre en compte, he procurat sempre no ficar a ningú en la llista que estigui vinculat a ningú partit. O sigui, que no portara seqüeles darrere de ningú altre partit i que estigui viciat en alguna cosa. Gent, sobretot jo, sobretot sabuts, que sàpien més que jo, això sobretot. Que jo l'únic que tinc és experiència, experiència de carrer. Jo tinc la universitat del carrer, que és molt, molt complicat també. No tinc ninguna llicenciatura, ninguna graduació, tinc el batxillerat superior, que vaig estudiar en el seminari i ahir s'acaben els estudis, per desgràcia. No m'ho continuar, però les circumstàncies eren el que eren i ahir s'acaba. I és de gent que sàpia més que jo. Per això he buscat gent que sap molt més que jo, que sap com fer les coses i que sap també els problemes de Sueca. Gent jove, sobretot, gent jove, abogats, periodistes, persones metges, persones economistes, persones d'empresaris, o sigui que... S'ha convocat una representació, diríem, de diferents àmbits. De tot l'àmbit cultural, social, deportiu de Sueca. Dels primers llocs, què ens pots dir? Presenta-nos aquestes persones que van en els 5 o 6 primers llocs perquè la gent també els pugui conèixer millor. Doncs mira, el segon és un personatge molt volgut i molt conegut en Sueca. Un Julián Sáez, ha treballat molt de temps, és periodista, ha treballat molt de temps a la televisió de Sueca. Company de Sueca Televisió. Company vostre. El vaig tindre que convèncer a base de molt d'esforç, diguem-li que sigui a futur, sigui a futur. Ell és molt responsable en això, en el sentit que està clavat en totes les associacions esportives de Sueca. Sé que seria un extraordinari regidor d'esports, independentment del que hem tingut, que també ha sigut un xic extraordinari, però ell continuaria així llavors i la milloraria sempre que ell s'ho proposara. Estic molt satisfet en aquest aspecte perquè crec que ha sigut el fitxatge estrella del grup independent. Després tinc a Noelia, Noelia Benedito, que és abogada, que s'ha volcat en l'Ajuntament, ha fet una feina extraordinària en l'Hacienda i en el Servit, i ha fet tot el de les Brigades Violeta, ha fet el punt d'encontre, que ja està sent Sueca, només falta que vinguin així, i ja les obres les tenim fetes ja. Ha fet una llavor extraordinària en el Servit, en l'Hacienda, ha baixat un 12% el de l'IBI, la contribució, bueno, ha fet una llavor extraordinària i era precis que es quedara perquè aquesta llavor s'ha de continuar. Ara, partint de la base de que us ensenya quan estan polítiques quatre primers anys. Quan estan polítiques quatre primers anys és per ensenyar-se. És el que em passa a mi quan era alcalde. Quan va ser alcalde, m'ensenyia a ser alcalde quan estava a punt d'acabar. Després, ara sóc el primer temps d'alcalde, no? Però ara dius, jo ben fet això, ben fet l'altre, ben fet l'altre, és quan t'ensenyes a ser alcalde, quan saps. Quan estàs dins, quan si pots anar dins, diguent... Quasi no te'n dones compte, perquè la gent te porta. Però quan t'acabes, dius, jo ben fet així, no, a vegades millorat en moltes coses. I ara sí, en moltes coses,
que haver fet i haver sigut més positius que les que vaig fer. Això és l'important, anar aprenent, no? Correcte, i anar avançant. Correcte, és que sempre estar, així sempre estar aprenent. Hauríem d'aprenent. Sí. Sí, així no és. Bueno, què més? Ja, després de Noelia tenim també a Pilar Campillo. Pilar Campillo, això és una xica que té dos graduacions també, és professora, professora d'infantil, bueno, i té moltes ganes de ficar-se en política. És un pare era polític, un gran polític, molt conegut en sueca, que era el meu germà Paco, i ella crec que continuarà aquesta llavor. És una tia, és un... Bueno, familiarment li diria que és un coet, és una desficiosa, és una que sempre està a punt de fer coses, sempre està ansiosa de treballar, així que ara m'ha demanat, tio, que jo t'ajudaré un to, jo tinc moltes idees, i crec que ens farà molt de bé des del partit. I també Elena, no? Gonzalvo Furió, està en el cinquè lloc. Claro, Gonzalo, té una graduació de... És que no recordo com es diu el pajo, una cosa d'aixes d'empresari, empresarial. Està fent ciències empresarials i és una xica intel·ligentíssima, discreta i treballadora com son pare i sa mare, que no se poden demanar més d'una persona. És extraordinària. Crec que ha fet el gran fitxatge també per aquesta legislatura. Tindrem un equip, ja te dic, home, seria... Vamos, seria molt vanidós dir que anem a fer la taula en si, que això era, és pràcticament una utopia, però vamos, ahí estamos, anem a intentar treure el màxim possible perquè la gent deu ser que vegi que estem treballant pel poble. No tenim res que veure en ningú partit, de tenir que anar a València a donar comptes, només tenim que anar a València a demanar el que ens toque. I a Madrid, això tenim que fer, no a demanar als partits ni a fer reunions de partits. Els partits, nosaltres ens reunirem sempre per fer llavor per sueca, no per treballar pels partits. I per això torno a dir que crec que és indispensable tindre un partit independent en tots els pobles. Molt bé, veure, hem vist també moltes dones, no?, encapçalant també aquesta llista. Ara que s'estila això de les dones, doncs, per supost... Que n'hi ha cap paritat també a les llistes municipals. Clar, la paritat l'exigixen en el confeccionament de la candidatura, l'exigixen. Jo estic d'acord amb això, per supost, perquè avui per avui les dones tenen el seu lloc en la societat i som quasi més importants que nosaltres perquè som més sabudes, ni més ni menys, sabeu més, sabeu portar més les coses que nosaltres, tot hi ha que dir-ho. Salvador, anem avançant una miqueta parlant de l'equip de govern d'aquesta legislatura. Heu format part d'aquesta gestió de govern, juntament amb la Força Compromís. Des del teu punt de vista o des del teu partit, com ha sigut aquest govern en conjunt? N'hi ha hagut una fluïdesa? Què és el que destacaries? Ha sigut extraordinari. No hi ha una altra cosa per dir-ho. Ha sigut extraordinari. Hem tingut una relació fenomenal, extraordinària. Estic contentíssim d'haver comptat amb ells i crec que ells en mi. L'alcaldessa ha sigut una persona, ja ho vaig dir les altres, s'endureu una sorpresa de veure el treballador que és. Ha sigut una persona molt treballadora, com tots tenim defectes i tots tenim virtuts, però ha sigut una persona, jo he tingut el gran gust de conèixer-la, ha sigut una persona extraordinària, s'ha volcat per l'Ajuntament, i ja t'he dit, ha sigut fluïdesa total, contentíssim d'haver estat en ells. Jo sé que hi haurà gent que haurà dit, però no, això és la realitat, jo estic contentíssim, crec que ells també estan contentíssim amb nosaltres. Hem dit una cosa, no han votat mai res, les juntes de govern no han votat mai res, tot així fluït i tot així perquè tots donen la nostra explicació i això és el que ha valgut, han tingut tots la nostra quota de poder i l'hem exercit totalment en llibertat, no ha hagut ningú problema mai. Res, sinó com l'altra vegada, quan jo era alcalde era tot un lío i tot, van tindre molts problemes. En un any han tingut el gran gust de tindre un grup de 11 extraordinari. Estic molt content d'haver-ho aconseguit. I què diries respecte de l'oposició? Com han fet aquesta feina els altres partits que han estat a l'altre costat? Bueno, l'oposició ja saps que té que fer-ho això, la paraula oposició, el que passa és que a vegades l'oposició el que no tens que dir és mentires perquè te senguin. I tu tens que fer oposició a lo que s'ha fet o a lo que està fet. No fer oposició d'una cosa que no s'ha fet. Una cosa que no s'ha fet, no pots fer oposició. Si he fet una cosa mala, sí que me la diguin. O fes-la així, eh? Oposició jo crec que és necessària. És oposició perquè jo faria el que dona la gana. Però també, una oposició ha de ser sana. Una oposició ha de ser
no, veure, constructiva, que diu sempre, una posició constructiva. I això és el que val perquè per tu, encabant, quan venen les eleccions ara, si tu has fet una posició constructiva, has aportat les teves idees, això és el que tens que valorar ara, això és el que té que valorar la gent, el que has fet, no el que criticar tot el que està fent l'altre, tot. Tot. Per sistema això no, per sistema això no, això tampoc és, tu digues, no, jo ho hauré fet així, jo ho hauré fet d'una altra manera, i ara te valdria, o ara te valdrà, perquè la gent es doni compte que tu ho hauràs fet d'una altra manera i ara tens l'ocasió de fer-ho com tu volies que es fes, no com s'ha fet. Això és l'oposició, jo crec que l'oposició té que existir. Així, en Sueca, pues, què vols que te diga? No estic massa content de l'oposició, però reconec que té que estar, el que passa que d'una altra manera. No se pot, no se poden dir, a mi, per exemple, m'han fet blau en coses que no tenia ni idea que existien o ni idea que les havia fet, i això tampoc és, crec que havia de tenir un poc més de cuidado i buscar coses, el que jo t'he dit, iniciatives, propostes que es puguen fer, no utopies i coses rares, que això pensar en la lluna. Però això és necessària, jo comprenc que és necessària, però d'alguna manera, i tampoc, no tenim que ser enemics, és que mos fem enemics sense voler, jo no soc enemic de ningú, tenim que ser adversaris, tenim que ser, tu dius una cosa, jo dic una altra, però no per això, el respecte no el tenim que perdre. La millor, el millor bonico de cada un és tindre la teva opinió, jo la meva, però el respecte ha de ser mutu. No podes estar sempre crispats, així, per desgràcia, sempre estem agarrats en tonteries, en coses que no tenen ni treballant substància, i escolta, no sé per què tenen que ser així, és que no ho sé, però vamos, si volen així, però així. Senyal de que no trobaran massa coses pa opositar. Bueno, quin és el vostre programa electoral? Suposo que ja estareu, pràcticament estarà tancat. Quines coses podem destacar que porteu? Pues a vegades, el meu programa electoral es basaria quasi tot en el s'escandalitza, però és veritat. Quasi tot en el Parc Natural de l'Albufera. Nosaltres tenim un problema molt gordo en el Parc Natural de l'Albufera. La gent de l'Albufera no ho sap. El Parc Natural de l'Albufera constrenyix a Sueca i mos deixa en el cul a l'aire, parlant malament. Tenim que aconseguir com siga, i si agarrem a treballar, aconseguim governar, farem tot el possible per anar a parlar en qui siga perquè això es desenquiste. El Parc Natural de l'Albufera representa per Sueca un retrocés continu. Anem a menys, però en totes les àrees, És que això ho abarca tot. Anava a dir, què te referixes en algun punt en concret? Me referixo a les platges nostres, al nostre poble, a les empreses, i te vaig a picar eixantes perquè vegués la realitat de Sueca. Mira, nosaltres tenim una empresa de 100 treballadors, i vaig a dir el nom i tot, és de Saipac, que està ahí proper del club de tenis, proper del camp de futbol, que necessitaven ampliar-la, ficar 50 treballadors més, anem 100, ficar-ne 100, fer el turno de nit. Doncs no hi ha manera que això s'ampliara. No hi ha manera. Jo vaig anar a parlar amb la consellera d'Infraestructures. Li vaig plorar que no pot ser i que no pot ser. Que està dins del parc, L'empresa estava en l'últim recaudo del parc, en l'últim, que era fer una ampliacioneta per 5.000 metres més, per fer una nave allí. Això no és res. No ho deixarem fer. Bueno, doncs l'empresa necessitava ampliar-se, i s'ha anat a ampliar el GMSI. És que seguiran tots els treballadors del GMSI. M'he contestat, sí, però conforme està avui la reforma laboral, d'ací tres anys tots els GMSI es sueca en casa. I és que, efectivament, és el que està passant. I és el parc. Un altre constrenyiment. Les nostres entradetes a les platges. Les nostres entradetes al Pouet, al Calderer, al Fernandet, al Socarrat, les nostres entradetes, això és tercermundista. No pot passar ni l'autobús. Tenim una platja extraordinària, de 8 quilòmetres, extraordinària, des del pantà fins a la ratlla del Terme. I no podem entrar als... Això, una olor allí, perquè estan els camps allà al costat, que no pots estar allí, en la terrassa, perquè els camps tenen que femar-se i tenen que abonar-se. Doncs nada, el parc no t'ha deixat fer ni una rejola. Vostè no fa res ahir. A mi denunciarem per ficar... s'ahorra per fer el pàrquing del Marenglau, per fer un pàrquing que cabien 200 cotxes, era arena,
I llavors jo no podia entrar, i vaig tirar sense saber-ho, sense res, vaig carregar 4 o 5 camions de la sobra i vaig escapar la sobra perquè no s'ha... I em denunciaren. I no s'han atrevit a tramitar la denúncia, però la denúncia està feta. Perquè vaig dir que així en el diari tot, i l'ha vist el Consell, i si eres en el diari... No, de veres. I quan tinguérem aquesta invasió tan gran fa 4 o 5 anys del mosquit tigre i la mosca negra, vaig dir que passaran l'helicòptero i quasi em tancaren, i dic, a veure si s'atreviu. Però era un continuo xorro de gent que anava a l'ambulatori, 60 i 70 picaures tots els dies, fins que mos feren l'ànim i dic, això s'ha d'acabar. I me digueren com s'ha d'acabar, i ho acabarem. En quant en quant has de fer un poquet dur i manar un poquet, quan ho tingues que fer, sàpies on estàs la teva autoritat. O sigui, n'hi ha competències que no depenen soles, clar, a nivell municipal, clar, però sí que s'exercís una força des d'ací important. Home, és que és precís que la llegim, perquè és que és el que estava comentant antes, és que mos manen de fora, manen del teu poble. Però tu què venes al meu poble a manar? Sabria els problemes del meu poble? Tu què venes a dir-me el que tinc que fer o no tinc que fer? Per què no tinc que poder-me fer un marge si m'interessa fer un marge d'obra ahir? Per què no? Si està passant l'aigua d'un altre lloc o no està passant. Per què no tinc que poder eixamplar la carretera de les Palmeres? L'entrada de les Palmeres, per què no tinc que poder? Ah, no. Per què no tinc que poder fer les entraetes perquè pugui entrar l'autobús al nostre territori marítim? Per què no? Per què no tinc que poder fer un hotel? Que moltes vegades han vingut així que volia tenir un amic que volia ficar 3 hotels. És veritat, seguint alcalde, i no trobaran el puesto. Per què volem turisme sin sueca? Quin turisme necessitem així? Que vinga, que vega el que tenim, el bonic que tenim moltes coses boniques, i en acabant tinc que canviar la València o la Cullera a l'hotel perquè no tenim ni un hotel, perquè no podem fer-lo quan sí que n'hi ha possibilitats de fer un hotel, o dos, o tres. És que jo crec que això és el tema més important que tenim, i independentment de que tenim un altre problema, que Sueca està a 25 minuts d'ací, i així les nostres empresetes, els nostres xicotets comerços... Pues... Sueca, València, has volgut dir. Sí, Sueca, què havia dit? Has dit Sueca està a 25 quilòmetres, però t'he entès, t'he comprès. A 25 minuts de València, i a acabar unes sabates, doncs tornem a València. I que tenim que fer que els diners roden en Sueca. Tenim que fer el possible perquè jo t'he comprat tu, tu me compres a mi, i jo li compro a ella, i així, i els diners roden. Si els diners roden en un poble, però es fa ric. Hi ha una anècdota molt bonica, si tinc un poquet te la contaré, en un moment, mira. I jo, arriba un home a un hotel, no?, i diu, dona'm una habitació. I aquell diu, què li dic? Diu, 50 euros. Si no li agrada, li tornaré els diners. Era un rus, no li tornaré els diners. Si a la model teu agarra, la model teu agarra 50 euros, diu, mira, vaig a pagar-li, que aquell em va fer, encara no li pagava de la carnisseria del tal. En els 50 euros se'n va a la carnisseria. El carnisseri cobra 50 euros i li cobra. Agarra 50 euros i li diu, mira, vaig a pagar-li, m'ha fet el mostrador nou, vaig a la cristalera que mostró. Se'n va a 50 euros i li paga el mostrador d'aquell. Ara d'aquell li diu, pues, ara tinc jo un deute, la xica aquella que vaig estar l'altre dia sopant, i vaig a pagar-li, va, i li paga la xica aquella. La xica aquella se'n va a l'hotel de companyia d'un altre i se'n va a l'amo i li torna el 50 euros. Li torna els 50 euros a l'amo de l'hotel. Abaixa el russo de l'hotel i diu que no m'agrada a mi l'habitació. A mi no m'agrada l'habitació. I diu, què fem? Tinc 50 euros i vaig a ser. Bueno, doncs pues, ha viscut tot el poble d'això 50 euros. Sí. Això és la microeconomia. És que és veritat, pareix un xiste, però és la realitat de la vida. I és tan fàcil jo que t'he comprat tu més a mi. Per què tinc ganes de gastar-me els diners fora? Tinguem d'ací tot el carinyo del món que fem les coses. Crec que està tot igual o més barat que en València. Però, mira, és una gràcia tindre el tren tan propet, però també és una desgràcia. Saps? Tenim coses molt boniques ací, se viu molt bé sin Sueca, però no podem... Ací es menja molt bé, ací estem molt bé, tenim una gastronomia extraordinària, es viu molt feliç, molt tranquil, és un poble molt tranquil, gràcies a Déu, així no han vingut totes les bandits que n'hi ha d'altres pobles, això ha d'agrair-ho. Jo crec que és un poble per viure extraordinari, que necessitem tot el que s'hi diguem, necessitem ficar-ho en candelero, i en això el poble seria ja en el que va més.
O sigui que entenem, Boro, que este serà el vostre, o el tema que centrarà el vostre discurs de cara a la ciutadania, sí, no? en la campanya electoral, sí, que discurs, començarà de ser poquet. El nostre discurs ha de ser sueca, sueca per davant, i això que anem a millorar-la conforme puguem, que la millorar, que la millorar hi ha un munt. Imagina que s'hauran quedat cosetes ahir, no? El que m'està comentant, en 4 anys, doncs, bueno, dona temps a coses, després conforme n'hi ha coses que no eixen com ho voldria, no? Correcte. Entren moltes coses en joc des de la política, però seguireu oberts al diàleg, Boro, ara quan se sàpien els resultats electorals? Sí, sí, no, ja dic que nosaltres estem oberts a tot, nosaltres no tenim problemes amb ningú, ja dic, jo no tenim que tindre enemics. Sí, jo crec que tots els que presenten, crec, per lo menys nosaltres, és per millorar Sueca, no per millorar-la. I ja t'he dit, tots els que venen a la meva llista tenen la vida solucionada. Tots. Jo el primer, gràcies a Déu. No busquem la política per arreglar-nos la vida, busquem la política per arreglar la vida dels demés. Som servidors públics, és de lo que es tracta. Què li aporta a Salvador Campillo la política? Molta satisfacció. Jo me veig molt satisfet quan me veig per ahir alguna senyora o algun home, o che, gràcies, Boro, per allà. Això ja el dorm com un àngel. Gràcies per haver-me fet això. Sí, hi ha coses que no es pot fer, això està clar, però això que et diuen pel carrer, i ho diuen moltes vegades, per sort, me ho diuen moltes vegades. Che, gràcies, Boro, tinc això arreglat. Che, gràcies per haver-me fet això. Boro, gràcies, podries fer això, això és... I anar a un acte, potser, públic, així que te reconeguen, i pues això no té preu. A mi me dona esta vergonya, la veritat. Jo ho faig perquè sé que ho tinc que fer, però encara que te diguin això, que te donen gràcies. Però una cosa, que és una obligació fer-la, pues doble satisfacció, encara que no necessiti que m'ho diguin. Però vamos, és així. Molt satisfet de poder ajudar la gent i de que la gent vegi amb mi una persona que va pel carrer contínuament, que no s'amaga per res i que intenta solucionar tots els problemes. Això és, vamos, el millor que li passa a algú. Molt bé, Salvador, doncs abans d'acabar jo voldria que t'adreçaris a aquella càmera per a dir-los als ciutadans i ciutadanes, que són els que estan ahí a l'altre costat, doncs en un minutet, que per què han de seguir confiant en el grup independent de Sueca i el Perelló i el Mareny per a formar part de l'equip de govern en aquestes pròximes eleccions? No, doncs per lo que ha dit, crec que és necessari tindre un partit independent que no depenga de regles, reglament, d'estatuts d'un partit que estigui a Madrid o que estigui a València, un partit que estigui en Sueca només, un partit que tingui els problemes de Sueca, que sàpiga quins són i com solucionar-los. A partir d'ahir he buscat gent que crec que, de tots els col·lectius, que crec que està preparat per poder fer aquest repte. Estem oberts a totes les propostes que es facin per part de la ciutadania i a partir d'ahir pues, a treballar, però de valent, perquè estar en política, ja t'he dit, sobretot quan tens l'alcaldia són les 24 hores. Estem dispostos a això, estem dispostos a treballar per Sueca i Sueca endavant, Sueca per davant de tot, independentment de que hi hagi que els altres partits porten altres opcions, però les nostres opcions són Sueca, Sueca i Sueca, res més que Sueca. Ens importa un pepino a València, ens importa un pepino a Madrid, ells que sabien ells, que l'únic que volen ells és el benestar de l'Estat. Ells volen això, el benestar de l'Estat, i nosaltres volem l'Estat de benestar, que és molt diferent. Nosaltres volem que estigui el personal bé, que és molt diferent a que estiguin els polítics bé. Nosaltres no som polítics, som gestors. Estaran gestionats molt bé, crec jo que ho han fet prou bé en aquests 8 anys i volem continuar perquè, primer perquè tenim moral, segon perquè tenim gana i tercera perquè tenim un conjunt de persones que jo me les ha triat totes, més listes que jo, més intel·ligents que jo, perquè puc portar tot endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvador, hem estat molt a gust així amb tu, suposo que a tu pues també. Doncs jo més encara, imagina't. Doncs pues ja ens queda desitjar. Mos agrada moltes coses en el tinter, però sempre vamos, és així, el temps de Xina, no em dic res de lo que han fet, però vamos, és igual, la gent ja ho sap. La campanya no es fa, la campanya es fa durant tots els dies. Això ho hem anat veient, la campanya és un procés, no? Correcte, jo la campanya la faig tots els dies des que estic així en política. Bé. Bueno, un plaer tindre't ací i moltíssima sort el pròxim dia 26. Moltes gràcies, esperem que sí, esperem que sí. Moltes gràcies.
Gràcies a tu. I també a vosaltres, gràcies per acompanyar-nos des de l'altre costat. Continuarem amb més entrevistes per conèixer a més candidats i candidates a l'alcaldia en les pròximes eleccions. Bona vesprada. Que estiguem bé.